40 anys d'Ajuntaments Democràtics. 40 anys servint les persones dels pobles i ciutats de Catalunya. Associació Catalana de Municipis. El servei del món local. La setmana passada, amb l'Eudald Martínez, fèiem un repàs aquí a Encarna Imatge de tot el que l'Occitan ens ofereix aquest Nadal. Bé, el Nadal i tot l'any, perquè ens hem de cuidar tot l'any. Eudald, què tal, com estàs? Molt bé, sí, tot l'any. Ens vam quedar justament en aquesta part d'aquí, després d'haver explicat les boles de Nadal, sí. I dèiem que aquí, en aquesta banda, tenim totes aquelles línies més clàssiques fetes amb oli d'ametlles, amb aquí cariner... La línia de cirerer complerta, val. La línia de verbena, molt bé. La línia de carité. Aquestes línies són les clàssiques, que cada any estan amb una... Com t'ho diria? És curiós perquè hi ha anys que hi ha la petita colònia, n'hi ha que no. I aquí, aquest any, hi ha la petita colònia. Hi ha molta gent que guarda l'ampolleta i la va omplint, clar. Perquè li agrada portar-se-la al bolso. I la verbena és un clàssic, una olor fresca de... Jo diria que seria la substitut del nenuco. No, l'aroma familiar, que se'n deia. Això, familiar. No? L'aroma familiar, que no, és, perdó, que no és ni de l'home ni de la dona, és l'aroma familiar. Familiar. El cirerer. Aquelles aigües de lavanda que havíem tingut, doncs ara són més modernes. Aquí. Exacte. Que consti que la verbena és la Maria Lluïsa. Val, vale? D'acord. Com a herba. Aquí, la de cirerer, molta gent li encanta, gent jove. La de rosa, que l'han feta nova. Ah, molt bé, la aquesta no la coneixia. L'han feta nova, és una rosa, és una combinació de dues o tres roses, molt, molt, molt fresqueta, però rosa. Entra bé, A la gent que li agrada la rosa, Oh, que bo. I entra bé, no és empalagosa. El que és manteca de karité, sabó, crema corporal, mans, important. Molt bé. També fan un oli de bany. Molt bé. Aquest és un clàssic corporal. Sí, sí. Sabó, producte estrella, estrella. Crema per anticel·lulitis, i un oli en forma com a gel. Ah, molt bé, que ja surts hidratat. Sí, no, diguem que és un gel en format oli i hi ha gent que diu, vols dir, i quan l'han provat diuen, ei, és fantàstic. Clar, per això surts amb la pell neta i hidratada. I fixa't, allò que deia de les colònies, aquí n'hi ha unes d'especials, que és de la col·lecció, una és de la col·lecció d'aquesta, i a l'altra, que això va ser fet en col·laboració amb un pastisser. Ai, però no fa olor de pastís, oi que no? No. No. A veure, se sentirà en el tap, segur. Són maquíssimes. Oh, ens encantarà. Ui, que llimonada i que bona. Sí, són fresques, totes dues fresquetes i, doncs, fixa-t'hi, amb un pastisser ho van anar a fer. Amb un pastisser. Amb un pastisser de París. Sí, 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 sí. I escolta, Eudald, jo aquesta línia no la coneixia. Aquesta línia és de la colònia, tens el gel, i la llet corporal i la crema de mans. Val. I aquí tens la colònia. Molt I amb bé. Aquesta colònia també tenim el mateix. El mateix. Sí, normalment sempre faran la gamma de gel, llet corporal, colònia i crema de mans. Molt bé. D'acord? Això molt bé, molt bé, molt bé. Amb tot. Val? Val. I recordem, Eudald, que això són packs que estan aquí preparats, però que podem fer qualsevol cosa. Home, tot això està individual, també. Clar. I la gent pot triar el que vulgui. El que vulgui. Pot dir, uita, jo vull això, combinar com això altre. Exacte. I després se li fa, la seva queixeta, el seu d'allò, Molt bé, molt bé. I tant que sí. Escolta, i si anem a veure la línia de Melvita? Perquè ens vas explicar que tenien una línia eco, o bio, no sé com bio, es diu. Bio. Certificat bio. Ho anem a veure? Sí. Va, doncs ho anem a veure. Anem a veure, va. Uita, és allà. Eudald, Melvita, línia bio. Sí. Bio, que vol dir que està certificat, els productes que s'utilitzen. Sí, o sigui, que els seus productes que hi ha allà estan certificats com a bio, d'acord? Val. Després, amb el mateix estàndard de PAC, el fa Melvita, per exemple, aquí tens un, dos, tres cosetes. Un llavial. Molt bé. Això és una aigua de roses, una aigua de flors, Veus, aquesta és de roses, cara tònic. Ah, molt bé, com a tònic, perfecte. I aquest és l'Orbio. Això és un oli genial. És un oli que està fet amb 4 o 5 olis diferents. És el que jo em poso al cabell. Molt bé. M'encanta. Ah, doncs el tens molt bé al cabell, ara que ho dius. Fa una olor, m'encanta. No, és corporal, es pot posar al cos, al cabell, allà on vol. Molt bé, molt bé. És genial. Genial. I veus, aquí tens unes mostres
de lo que hi ha. Molt bé. Lo mateix fan Nèctar de mels, treballen amb quatre mels, fan això, que és pels llavis, pels llavis, per exemple, molt bé, de mans i una llet corporal. Fantàstic. Dins la gent en parla bé, de Melvita, també agrada, sí, molt, igual que... A més, l'oli aquest, l'Orbio, sí, pensa que, a part d'així en pack, el tenim... També en gran, no?, suposo. Ah, molt bé. En gran. Gran és això, eh? Sí, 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 sí. Però és un oli... Extraordinari. Cinc olis essencials i, fixa-t'hi, ara han fet... Ja t'ho porto aquí. Han fet l'oli... L'oli... Un gel de bany. Ah, que xulo. De la mateixa gama, amb cinc olis essencials. Molt bé. Pots olorar, el veuràs. Una pastilla de sabó. Ai, que bona l'olor. Mm. Sí, i ara han fet una colònia. Oh, però aquesta colònia... De l'Orbio, també. Té... Canvia, canvia. No és tant així com l'Orbio. És una cosa com suau i això. La colònia té un... com una xispa. Ai. Ui, mira, ja se sent sense ni tu... Mira, eh? Sí, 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 sí. D'aquelles colònies que... Té una... Despejen, sí, el nas i... Sí, sí, sí. Però no carrega, eh? No, gens, no, no. Gens, ni mica. A dins, a la suavitat, però té una xispa. I ja veus, la presentació és molt cuca, bé, eh? I què fem després? Que el que fan és, per exemple, una de les coses que fa Melvita és olis. Molt bé. Veus? Aquest oli, per exemple, és... Oli de ricí. De ricí, sí. Ah, seria... Mira. El castor oil... Castor oil, sí. És l'oli de ricí. Sí, sí, l'oli de ricí. D'acord? Sí, sí. El que passa és que n'hi ha d'hidrogenat i sense hidrogenat. Molt bé, molt bé, molt bé. És un, es diu... Em sembla que es diu PEC 49 o alguna cosa així. Val. Que ho trobareu. Després, fixa-t'hi, veus, aquí fan un d'allò, amb una llima d'ungles, una crema de mans i un oli. Per cuidar bé les mans i el cos. I n'han fet de tres tipus. Però, esclar, d'olis tenim aquí... Sí, sí. Guaita, d'olis... Tot això tenim. Són olis? Són tot olis. Uil de jojoba... El niguel. Què és niguel? La niguela és una flor blanca que les llavors són negres i és el que s'està donant o s'està prenent, inclús es pren, que és el comí negre, en diuen. El comí negre, i tant, i tant. Els àrabs en diuen comí negre. Comí negre, i tant. I va molt bé per asma, bronquitis... Sistema digestiu, per anar al bany, per tot, eh? Comí negre, i tant. I després, fixa-t'hi, calèndula, avocat... Eh? Rosa, aquest, mosqueta, rosa mosqueta, important per la regeneració de la pell. Han fet una colònia de patxuli. El patxuli sempre està de moda. Però, no és allò de... Bum, el patxuli tope. No, ja ho veuràs. És patxuli, ja patxuli, eh, per això? T'agradarà. Sí, però veus que no és allò fort, fort? No, no. Està bé, però el patxuli té moltes propietats, també, a través del seu aroma, eh? És molt bona. I... Escolta, Dali, una mica pensant en, cas, en els diferents productes, en pells més irritades, pells que han patit algun tipus d'agressió, taques, cada una... Fa servir un oli o altre, una, com l'oli d'argan. Una mica... I ens han afegit, ara, mus de bany i gel de bany. Molt bé. Xampús, tres tipus de xampús i una mascareta, que aquesta ja l'he provada molt bé. Sí? Per al cabell, bé, no, aquesta? Un olor o molt per la cara? Suau. No, no, per al cabell. Molt bé. Ja l'he provat el cabell. I escolta'm una pregunta, per curiositat, perquè estic veient una mica aquí també els preus. Sí. Trobo que per tenir el certificat no s'encareix pas el producte, no? No sé, són productes cars, que és important destacar-ho. De totes maneres, pensa que amb aquestes cases el més car és quan tenim una clar, colònia, un clar, perfum, clar. Que ens demana alguna més, no? Clar. Però quan treballem... Els olis, mira, bueno, veus quan ens anem amb la colònia, però sí. Són 36 euros. Però són preus que, clar... Però no és un... Estem parlant d'una fragància. Però és que veig estuixos que sí. per 20 euros pots per fer un detall euros fas fantàstic. Un 26, 27 euros fas un fas un bon detall, detall fantàstic. Fixa-t'hi que a dins els olis, que cada oli té les seves propietats, que pots fer servir... Sí. En fan un també per reafirmant del pit. Del pit, i molt després, bé. Això és un netejador, per exemple, inclús de maquillatge. Veus? Són aigües florals diferents. Sí, es veu, eh? Sí, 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 sí. Queda com blanca. Sacseges, i després això clar, per clar. Netejar és... Genial. S'emporta les restes de maquillatge. O sigui, que podem fer un treball a dins a la gamma bio. Molt bé. Hi ha gent que és més sensible, que ho vol més. Les quatre mels pels llavis... Molt bé. Vull dir que, a veure, Melvita treballa... I que consti que hi ha més coses, eh? Oh, i tant, estem mare de Déu. De Melvita estem introduint el que podem, veiem que més pot entrar,
però té moltes més coses i les anirem portant totes conforme la gent vagi coneixent la casa. Molt bé. Perquè és una casa que per mi fa coses molt, molt interessants. Escolta una cosa, hem arribat al final del nostre espai, però el que hem de fer ara és desitjar bon Nadal. Home, i tant. I tu i jo després ens n'anirem a olorar unes olors molt bones que estem sentint aquí de fons, gràcies a uns difusors, a uns ambientadors, que a més, com que s'hi pot posar olis essencials, ens poden ajudar a sentir-nos millor. Mira, és un difusor molt, molt senzill i el vaig agafar per això, perquè només és un ventilador on hi ha un paper que, on tu hi tires l'oli essencial. Essencial? Va amb piles o connectat a l'ordinador. Molt bé. Petitó, 19 euros, escolta, fantàstic. Bon Nadal, no, Udal? Bon Nadal a tothom i bones festes. I aquí trobaran, aquí també Arbolària Encarna, altres tipus de productes també de Nadal, i també Encarna Tot Natural, trobaran coses també per aquest Nadal. També. A nivell de regalar coses d'alimentació, de sentir-se més bé. Però en aquesta gamma de productes ens podem cuidar el rostre, el cos, tot. El cabell més i tot. Més els detalls queden molt macos, molt macos. I tant que sí. Quedes bé sempre, molt excitant. Bon Nadal a tu i bon any. Igualment. I a tot l'equip d'Encarna, de totes les Encarnes possibles. I a tot l'equip de Canal Taronja. I tant que sí. Bones festes, passeu-ho bé. Esperem que sí, a tota la gent que ens veu. Avui és un plaer tornar a tenir amb nosaltres a Maria del Mar García Muñoz, la nostra psicòloga de capçalera, que ens vol parlar d'un tema molt interessant, molt pensat per aquestes properes festes. Maria del Mar, què tal? Com estem? Muy bien. Sí? Sí, sí. Has vist aquí un remanso de paz d'esto, Es un remanso de paz, porque el agua es la emoción y el agua es la vida. És la vida. De la vida queremos hablar, De la vida volem parlar, perquè un dia ens preguntàvem amb la Maria del Mar què volia dir això de viure despert, de viure la vida, en definitiva, no? Maria del Mar, com a petita introducció, què entenem per viure la vida? Viure la vida vol dir malgastar diners, viure entre riqueses i permetre's luxes? Bueno, yo siempre digo que vivir la vida, el niño, cuando nace, empieza a vivir la vida, ¿no? La vida es respirar. Y claro, nos hemos olvidado de respirar. Entonces se trata de darnos cuenta que vivir es respirar. Es darte cuenta de quién eres, de qué haces, de cómo quieres vivir, ¿no? Y, por ejemplo, cuando estamos trabajando o cuando vamos a trabajar a un lugar, nos preparamos, tenemos que tener la carrera, el máster, todo, lo tenemos que tener todo. Y yo me pregunto siempre, ¿lo tenemos todo para aprender a vivir? Claro. Porque esto es fundamental. Yo pienso que la persona lo tendría que tener todo para vivir. Porque realmente cuando una persona va al trabajo, lo primero que le dicen, a ver, qué credibilidad tiene, ¿no? ¿Cómo funciona? ¿Qué hace? ¿Y cómo se ha preparado? Entonces, nosotros nos preguntamos ¿yo estoy preparada para vivir una vida de verdad? Una vida de conciencia, una vida de alegría, de éxito, de prosperidad, de bienestar, de comunicación con los demás. Pienso que esto es fundamental, ¿no? Molt bé. I sobretot, quan et sentia parlar, Maria del Mar, pensava, viure la vida vol dir viure prenent consciència, començant per la respiració, no? I del que tens dins teu i al teu voltant, no? Clar, una miqueta. Clar. Coneixes a un mateix, conèixer on et desenvolupes i a partir d'aquí extreure'n totes les possibilitats possibles. Sí, totes. En certa manera, seria això. Sí, fíjate que si pensáramos en cuando nosotros vamos en coche, hay unos que conducen y otros que estamos en el coche, ¿no? Pero si realmente tú diriges tu vida, tú sabes dónde vas, sabes lo que quieres, y hay veces que la persona, en lugar de conducir su vida, se deja conducir la vida. Que bo, no? Vols dir que hi ha persones que decideixen sobre la vida dels altres, però que, a més, hi ha persones que deixen que altres dirigeixin les seves claro. vides. Entonces, si tú te dejas dirigir tu vida, malament. Claro. Porque tú no gobiernas tu vida, no decides sobre tu vida, no ves qué es lo que necesitas en tu vida, qué es lo que tú quieres en tu vida. Però això per què és, Maria del Mar? ¿Perquè som dèbils o perquè som mandrosos de decidir el que volem amb la nostra vida? Bueno, porque, a ver, nosotros seguimos unos patrones familiares, un sistema de creencias, claro. Y ese sistema de creencias es el que hace que realmente nuestra vida nos la dirijan. Claro. Pero en la realidad, cuando nosotros somos pequeños y vamos al cole,
haga frío, haga calor, sea como sea, nuestros padres nunca dejarán que nos quedemos en casa. Entonces, nosotros tenemos que movilizarnos para aprender a vivir. Claro. Pero aprendemos a vivir partiendo de lo que nos dicen nuestros padres. Pero ahora se trata de aprender a vivir partiendo de aquello que quieres. ¿Cuál es tu misión? ¿Cuáles tus deseos profundos de vivir en relación a la familia, en relación a la pareja, en relación a los amigos, en relación al trabajo, en relación a qué es lo que te interesa verdaderamente descubrir de ti y hacer de ti para que tu vida con relación a los demás sea una vida de amor, de alegría, de entusiasmo. D'entusiasme i d'alegria de cara al present, sobretot al present i al futur. I al futur, clar que sí. Clar que sí, i no estar sempre doncs, mirant al passat i enganxant aquelles coses, aquells aspectes socials o de creences que et mantenen esclau d'una manera de viure. Claro, nos mantenen esclavos i nos dicen, bueno, vosotros tenéis que hacer esto, y esto. Yeah. Y entonces nos pasamos la vida haciendo esto, cuando en realidad, si nosotros hemos venido aquí y desde pequeños hemos tenido que espabilarnos y crecer, claro. y hablar y caminar, bueno, ¿cómo es que llega un momento de nuestra vida que nos paramos? Claro. No podemos pararnos. No. Independientemente que estemos muy bien con la profesión, independientemente que estemos bien con la familia, con la pareja, no, nunca nos debemos de parar. Hem vingut a evolucionar, ¿no? Hemos venido a evolucionar, claro. Hemos venido a sacar lo mejor de nosotros, porque si no sacamos lo mejor de nosotros, ¿qué hacemos con nuestra vida? Exacto. Nuestra vida tiene que ser de alegría, de entusiasmo. No es la vida me lleva, yo voy con la vida. En Sergi Pérez, que és un professor de meditació que també ha format part de Canal Taronja en moltes ocasions, tenia una frase molt bona per dir això, deia, vivim la vida o la vida ens viu. Clar, no puede ser, ¿no? No pot ser. Tenemos que vivir la vida. Ai, no? Que hem de viure-la nosaltres, en primera persona. Sí, acabo de fer un curso extraordinario, ¿no? Cita con el destino, ¿no? De Tony Robbins en Miami. Y realmente, pues es eso. Todos tenemos una cita con nuestra vida. Entonces, ¿qué hacemos con nuestra vida? ¿Realmente la vivimos? ¿La dejamos que la vivan los demás por nosotros? ¿O nosotros nos ponemos en marcha para hacer aquello que profundamente y desde nuestra alma queremos, ¿no? Y si realmente hacemos esto, todos los que están a nuestro alrededor, por ejemplo, ahora que va a ser la Navidad, ¿no? Sí. Y la familia es muy importante. Mol. Pero tenemos la familia creada, la familia buscada y la familia que es la humanidad. Yo pienso que todos somos una gran familia y no tenemos que esperar a que nos llamen, a que nos digan. No, nosotros tenemos que ir y presentarnos ante el mundo, ¿no? De una forma diferente de lo que hasta ahora nos hemos presentado. Hi ha una expressió que repetim molt sovint en paràmetres de parlar de la vida. La diré en castellà perquè és que no em ve en català, però sempre moltes vegades diem... com és? Ara no em sortirà, eh? La vida no és fàcil, sempre diem. La vida no és fàcil. Yeah. Jo penso que la vida és fàcil. Hi ha una cançó molt famosa que diu "Lo siento mucho, la vida es así". No l'he inventado jo, no? Però fíjate, la vida és fàcil. La vida és fàcil. Claro, perquè tu piensa per un moment... Això t'ho contradiria molta gent, eh? Ja, però... Claro, evidentemente la vida no és fàcil si tú quieres estar parado. Pero, por ejemplo, el niño, para aprender a crecer, para aprender a caminar, para aprender a hablar, para aprender a vivir, es que no nos cuestionamos nada. Simplemente tenemos que hacer sí o sí, sí o sí. Es decir, necesitamos una disciplina, una constancia, una voluntad, una acción constante, un decir, yo quiero vivir, yo quiero hacer, yo quiero esto. Tenemos que tener unos objetivos, tenemos que marcar unos objetivos. Però, Maria del Mar, ara molta gent que ens estigui sentint ens dirà, això és una utopia. No es utopia. Yo soy una persona que realmente, yo dentro de mi familia, nosotros somos 7 hermanas y a mí nadie me ha regalado nada. Yo soy la que soy porque yo lo he decidido, porque yo he dicho, yo quiero esto y quiero esto y quiero esto y quiero esto. Y solamente es decir sí. Si tú te comprometes contigo mismo y dices, yo quiero esto, y evidentemente es yo quiero esto, y te pones en acción, porque si tú quieres hacer un estudio, una carrera, un trabajo, tú vas, te encaminas perfectamente en esto.
Pues esto es lo mismo. La vida es encaminarse. La vida es avanzar, es un paso detrás de otro. Pero decir, tener la voluntad, la constancia, el entusiasmarse, el tener coraje. El niño tiene coraje. No, suposo que ens hem de fixar en un objectiu i encara que el camí estigui ple de revolts, no passa al final arriba on volem. Claro, esto es como la carretera. La carretera tiene muchas curvas, pero tú no la coges recta, porque si no te estamparías, ¿no? Pues entonces uno tiene que ir, pero tiene que tener el objetivo, claro. I el volant l'hem de portar nosaltres. Sí. Cadascú per el seu projecte. Claro, cada uno, pero tiene que dirigirlo, no tiene que dejar que le dirijan. Molt bé. Però no ens titllaran com d'egoistes si decidim viure la vida com volem? ¿Tú piensas que eres egoísta cuando tú buscas un trabajo el mejor? ¿Buscas un puesto el mejor? ¿Buscas unos amigos el mejor? ¿Una pareja el mejor? ¿Eres egoísta o es una ley natural que todo el mundo quiere? Pues vivir bien, no es egoísta, es adecuado, es sano. Es lo que tenemos que tener todos. Vivir bien, aprender a amarnos. I sobretot no pensar, és que he tingut tan mala sort a la vida. No, la mala suerte no la tenemos nunca. Nosotros, pues eso, vamos por la carretera y nos encontramos algún impedimento. ¿Tenemos mala suerte porque tenemos un impedimento? No. Paramos, miramos y luego continuamos. Pero elegimos. La mala suerte no existe. Existe la elección, la decisión de decir, yo tiro adelante. ¿Me entiendes? I tant, i tant, i tant. Maria del Mar, mira, estem a la recta final, de fet, gairebé fora de temps, però molt resumit, tu quins creus que són els factors que s'han de donar perquè una persona visqui bé i tothom pot viure la vida que vol? Sí, tothom. Tothom puede vivir la vida. Y lo más importante es saber elegir, saber decidir, siempre encontrarte buena gente, buenos amigos, dar lo mejor de ti, aprender a amarte. Y fíjate que hemos empezado hablando sobre la respiración y sobre mirar al otro, mirarte tú y mirar al otro. Y yo creo que esto nos tiene que ayudar a decir... yo, ¿verdad que siempre he querido esto y lo he conseguido? Pues aprender a vivir bien y vivir la vida es elegir lo mejor para ti. Es comprometerte desde el corazón, desde tu alma, elegir lo mejor para ti. Y si tú eliges lo mejor para ti, estás eligiendo lo mejor para los demás. Qué guay, qué maco. Escolta, María del Mar, doncs aquestes festes, yo demano als Reis... Viure la meva vida com jo la vull viure. Què et sembla? Bueno, me parece muy bien, pero tú puedes ser tu propia reina y pedirte a ti mismo de poder decir, yo soy una persona extraordinaria y yo voy a conseguir todo aquello que yo quiera porque soy la reina de mi vida, ¿no? Soy la maga de mi vida y lo puedo conseguir. I ho puc aconseguir. I si per algunes coses doncs tinc dificultats, jo crec que vindré a la teva consulta i te les consultaré a tu. Yo pienso que es muy importante el trabajo emocional. Sí. Porque si hacemos un trabajo, el trabajo emocional, hacer un trabajo emocional no es decir que estás mal, es aprender a vivir de una manera diferente y aprender a liberarte de toda una serie de trabas que nos ponemos, de creencias, de dogmas, de preceptos que nos impiden vivir. Pero ir al psicólogo no es estar mal, es estar bien, es aprender a estar mejor. Exacte, doncs aprendrem a estar millor amb la Maria del Mar García Muñoz. Nosaltres avui t'acomiadem, és la darrera secció d'aquest any, però t'esperem al gener, eh? D'acord. Sí? Muy bien. Molt bones festes i feliç 2020, eh? Muchas gracias, igualmente. Y felicidades a todo el mundo. A tothom. A tothom. Nosaltres continuem amb el de tot i més. Quaranta anys d'Ajuntaments Democràtics. Quaranta anys servint les persones dels pobles i ciutats de Catalunya. Associació Catalana de Municipis, el servei del món local. La nostra forma de veure les coses pot influir en el nostre aprenentatge? Això és el que volem averiguar avui, en aquesta visita que hem tornat a fer a UBSK, al Centre Oftalmològic de Vic, a Camp Maurici, en ple cor de la ciutat de Vic, però obert a tothom i a tot el món per millorar
la nostra visió i la nostra percepció i els nostres hàbits visuals. D'això volem parlar amb la Míriam Baulenes, l'optometrista de la casa. Què tal, com estem? Molt bé, Isabel. Bé? Sí? La percepció visual, no? I la forma d'educar la visió. És important en el procés de l'aprenentatge de les persones? Sí, és molt important. De fet, gairebé un 80% de la informació que rebem en el dia a dia i sobretot dins les aules és estimulació visual. I és molt important que tinguem totes les habilitats visuals al 100% per poder rebre el màxim d'informació i aplicar-ho en l'àmbit de l'aprenentatge. Quantes vegades no haurem sentit l'anècdota de les iaies o de tothom, que deia, és que no s'hi veia bé a col·le i ningú se n'havia donat compte, saps? Sí. I no s'estan referint tant a que li faltin dioptries, etc., sinó que realment no veia les coses bé, no? La percepció visual és molt important, no? Que analitzem a través del llenguatge visual un pilot de coses que el nostre cervell assimila i que ens permeten en el futur reaccionar davant de moltes coses, no? I ser com som, en definitiva, no? Moltes d'aquestes habilitats passen desapercebudes dins de l'aula. Si hi ha un problema de graduació, de que el nen no hi veu bé, és molt fàcil de detectar-ho, perquè de seguida es queixarà que no veu la pissarra o que no veu bé el full. Però sí que hi ha altres habilitats importants, doncs la memòria visual, els moviments oculars, els canvis d'enfocament, que no són tan fàcils de detectar dins de l'aula perquè donen símptomes molt lleus, però sí que ens porten dificultats a l'hora de poder seguir el ritme normal dins de l'aula o fins i tot que els nens s'hagin d'esforçar més del compte per poder seguir el ritme que es treballa dins de la classe. Clar. Quins són els problemes visuals més freqüents que es poden presentar, Míriam, i que podríem arribar a resoldre a través d'un treball com el que porteu a terme aquí? Doncs, per exemple, la insuficiència de convergència, que és l'habilitat de coordinar els dos ulls amb visió de prop. Quan mirem de prop, el que fan els ulls és força endins i enfocar, que això seria l'acomodació. Si aquestes habilitats no estan al 100%, és molt fàcil que el nen, mentre està fent tasques de prop, es cansi, tingui necessitat de desviar l'atenció, perdi l'atenció molt més ràpid, o tingui mals de cap, o vagi més lent a fer les tasques, que vegi borrós, que vegi doble. I moltes vegades aquests nens no manifesten que estan veient malament. Ells simplement volen deixar de mirar el full, volen deixar de treballar, i prefereixen distreure's que no pas estar allà centrant l'atenció, perquè per ells és molt difícil. Clar, estic pensant que això, primera, distorsiona la seva realitat, clar, i segon, els impedeix estar plenament concentrats en l'aprenentatge que s'està intentant treballar a l'aula, no? Per exemple, a l'aula o en un altre espai, no? Sí, clar, amb ells els hi porta dificultats, doncs moltes vegades nens d'aquests que és que no pares atenció, t'estàs distraient amb una mosca, fixa-t'hi bé. Moltes vegades ells no és que no vulguin fer-ho, sinó que no poden perquè hi ha alguna habilitat afectada. Després el que fem és un estudi molt complet de totes les habilitats i fem proves d'aquestes perceptuals, això, de memòria visual, tancament visual, que estan més relacionades doncs, amb les faltes d'ortografia, amb la capacitat de memoritzar o poder estudiar de manera més fàcil, poder copiar fàcil de la pissarra. Fem un conjunt de proves que ens mostren on hi ha el problema i si el podem treballar a nivell visual per donar una empenta. Moltes vegades també treballem conjuntament amb altres professionals perquè són nens que ja tenen més problemes també. És el que anava a dir, és un complement ideal entre professionals, això, no? Exacte. Molts nens que tenim que estan treballant les habilitats visuals també estan anant doncs, amb logopedes, estan fent repàs escolar o amb el psicòleg perquè hi ha altres habilitats també afectades i treballant conjuntament amb altres professionals doncs, fem aquesta empenteta perquè el nen, primer de tot, que vagi més còmode a escola, més que vegi que no té un problema o que ell no pot fer com els altres nens, sinó que són coses que podem anar solucionant i que ell anirà millorant i podrà arribar al nivell dels altres nens amb menys dificultat. Aquí creem les eines, no? O sigui, a través del joc, etc., anem estimulant, no?, aquest treball de la visió, que fa que també treballem, en definitiva, totes les altres coses. No? Seria una mica això? Venen aquí? Sí, venen aquí, fan unes sessions d'exercís. Cada nen, doncs, depenent de les habilitats que s'hagin de treballar, doncs, fem una miqueta un estudi del que hem de treballar i a partir d'aquí decidim quins exercicis fem aquí en consulta. A casa deixem molt també treballar amb jocs,
donem feineta per casa, però sí que sobretot es treballa molt, que sigui una forma molt dinàmica de treballar, perquè són nens que ja després de les hores d'escola venir aquí a fer un treball més de rehabilitació, doncs intentem que sigui molt dinàmic, treballem amb la pantalla interactiva que vas veure el dia de l'esport, treballem amb jocs de taula, treballem amb material específic d'optometria, però tot sempre encaminat a millorar aquestes habilitats que tenen un palet més baixes. En definitiva, desenvolupar les capacitats, eh? Sí, seria una mica això, no? Desenvolupar i potenciar-les. I potenciar les capacitats. Però no podem obviar que a vegades doncs, hi ha una sèrie de, també de mancances que es poden treballar per anar millor. No sé, ara se m'acut, per exemple, avui en dia que és a l'època de les catalogacions, per desgràcia, perquè hi ha tantes coses, perquè per fortuna tenim la informació, si no, no seria així, no? Però doncs, podem tenir nens doncs, que pateixin d'una dislèxia, per exemple, o, què sé jo, d'un daltonisme, per exemple, no? Educant i treballant la seva visió, podem fer que aquesta persona vagi molt millor. Això que dèiem, no? Quan parlaves de com es defineix aquesta manca d'atenció a la classe, a vegades per culpa de la visió, doncs pot anar associat també a un trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat, per exemple. Clar, aquí tenim eines ideals per ajudar a millorar, no?, el que tot això provoca. Exacte, amb dislèxies, trastorns per hiperactivitat, el que es fa moltes vegades és treballar més les habilitats més verbals, més de lectura, i el que fem també nosaltres és potenciar les visuals, perquè nens, per exemple, amb dislèxia, doncs tot el que són moviments oculars són molt més lents, llavors sempre es pot treballar perquè és muscular, sempre podem treballar aquestes habilitats per sumar encara més, que hi hagi més resposta a part del treball que estiguin fent psicopedagògic, logopèdic, psicològic, és el que et deia, treballar en conjunt amb altres especialistes perquè aquests nens no només tenen problemes atencionals, sinó que també hi sumen problemes visuals que es poden treballar sense cap problema. I el que és ideal és que, no sé, jo que soc mare, no? El treball que es realitza aquí fa que el nen, la nena, el jove, la jove que vingui a treballar aquests aspectes no se senti que se'l diferencia per les seves discapacitats, sinó per les seves capacitats i se li doni solucions. Perquè a vegades diuen, ah, molt bé, i què faig? No, dono solucions per anar més bé i sento i no faig que et sentis malament fet de tenir un problema, no? No, és que realment són nens que tenen molt potencial, cada nen té el seu potencial i moltes vegades veuen que els hi costa més que els altres i es pensen que ells no poden. Exacte. I el que els hi demostres és que realment poden, vull dir que poden fer com els altres nens, però que ho haurem de compensar d'altres maneres i ells també se senten més alleugerats perquè veuen que realment no és un problema, sinó que és una cosa que han de treballar des d'una altra branca i ho acaben compensant sense cap problema. Que bé. Ara molts pares que ens estiguin veient estan pensant, uf, quin alleugeriment que sento, això existeix. Sí, perquè a vegades els pares pobres es troben que no tenen respostes, que no saben on acudir davant de segons quins tipus de problemàtiques. Sí, o queden una miqueta limitats. No, i tots els casos, vull dir, darrere d'un treball doncs hi ha una millora i... Home, molt bé. Això és seguríssim. Els nens, sobretot, estan molt més segurs, molt més contents dins de l'aula i que és lo important, ja que estan tants anys dins de l'aula que com a mínim estiguin còmodes i puguin sentir-se igual que la resta de nens, perquè realment ho són. Míriam, una mica del nostre darrer minut, fem una mica la radiografia del que podria ser un perfil, eh? Imaginem-nos una aula, un alumne que o bé expressa que té alguna dificultat a casa o l'expressa el professor en els pares, no? Quin seria el... s'ha de venir a demanar hora, es faria una revisió completa en el... Jo sempre demano que abans, o sigui, és important que abans hagin fet una exploració oftalmològica completa, que es descarti que no hi ha res de graduació, un ull gandul, un estrabisme. I després, doncs, si realment si sumen problemes de lectoescriptura, d'ortografia, de capacitats perceptives, es fa una valoració, ja poden demanar hora d'optometria i es fa una valoració completa de totes aquestes habilitats, de diferents testos visuals i perceptius, i a partir d'aquí doncs, es veu si hi ha relació entre aquesta dificultat d'aprenentatge i la visió. Val. I després suposo que, igual que passava una mica amb l'esport, es treballa de manera coordinada, no? S'escolta una mica les parts, també. Bueno, esclar. Evidentment, a la persona, els pares, amb els mestres, amb els diferents professionals que acompanyen aquest nen amb la seva evolució d'aprenentatge, i a partir d'aquí, doncs, treballem tots d'una perquè millori. Clar, perquè és aquesta atenció integral que dèiem, que després hem de veure també quina resposta se n'obté, no? Exacte, aplicar-ho amb el seu dia a dia. No només és venir aquí a treballar i millorar les habilitats, sinó veure que ho està aplicant dins de l'aula o que hi ha una resposta a nivell d'aprenentatge.
Doncs felicitar-vos, perquè déu-n'hi-do l'amplitud que ha pogut agafar UBCK, el Centre Oftalmològic, amb la incorporació de l'optometria i amb totes aquestes noves tècniques que faran la vida més senzilla i més agradable a moltes persones, que coses que se'ls fan muntanyes passaran a ser un repte més de la vida que podran superar amb molt bona nota, mai millor dit, avui que parlem de... Sí, la col·laboració entre diferents professionals i doncs, a mi aquí, juntament amb l'oftalmòloga, que en aquests casos doncs, va molt bé per poder treballar conjuntament, fa que tot sigui molt més fàcil i que tothom reaccioni molt més ràpid davant d'una problemàtica que pugui tenir. Perfecte, doncs Míriam Baulenes, moltíssimes gràcies. Anna, tu, Isabel, com a optometrista, també moltes gràcies a tot l'equip de la doctora Marina Versecas, de veritat, uns professionals de cap a peus, i gràcies per tota aquesta informació innovadora que ens heu estat oferint aquests dies. Anna, tu per venir. Moltíssimes gràcies. Espero que tornarem, perquè quantes coses interessants que hem descobert al llarg d'aquestes setmanes amb totes aquestes aportacions que ens ha donat tot un equip de professionals, tant a nivell científic com a nivell humà, que és el que també tenen aquí a UBCK, al Centre Oftalmològic. Que vagi molt bé, nosaltres continuem amb el programa i tornarem aquí, segur. Ho vàrem comentar en l'anterior programa de Solar Plus. Avui volem parlar d'estalvi energètic, però enfocat en les plaques fotovoltaiques. Benvingut, José Enrique Vázquez, gràcies per acompanyar-nos en aquest espai. I bé, tu diràs, jo estic escoltant, què són les plaques fotovoltaiques que ens poden donar una solució important a no malbaratar l'energia? Mira, faig una petita diferència al començament perquè jo ho entengui. Les que eren molt conegudes eren aquelles plaques solars tèrmiques, les que es convertien al sol en escalfor i aigua calenta. Això fa uns anys es va utilitzar, va anar bé, no va anar bé, era una tecnologia, però fèiem escalfor. I les plaques fotovoltaiques converteixen la llum solar en llum elèctrica. L'electricitat és el que cada vegada fem servir més per tot, per a l'il·luminació, per als nostres electrodomèstics, quan cuinem, i últimament està prosperant en la mobilitat elèctrica. Placa fotovoltaica que parlarem són aquelles que converteixen la llum solar en llum elèctrica. És que, a més, un tall de corrent elèctric en una empresa o en una casa i no pots fer absolutament res. Bueno, això també... Obrir l'aixeta, que surti aigua. Bueno, i si tens una bomba que aixeca aquella aigua a un pou, tampoc ni això. Doncs imagina't. Tampoc ni això. Imagina't. Tenim cada vegada una dependència, i això és bo perquè és sostenible i ens permet fer l'energia més renovable de l'energia elèctrica. I això de l'estalvi de llum, o tindre l'electricitat més a prop, què més a prop que tindre la nostra font energètica elèctrica sobre la nostra teulada o en un camp al costat o sobre una teulada d'un pàrquing. Per tant, estem parlant d'energia més barata. Estem parlant de dues coses, o tres coses. Energia més eficient, es genera on es consumeix, això va bé per les nostres ciutats, la qualitat de vida d'elles, energia més barata, d'acord, energia molt més barata, i energia més disponible, a prop de nosaltres. I per què sempre s'ha dit que les plaques fotovoltaiques, ui, és que són molt cares, és que això no es pot instal·lar, i triguen molts dies, això millor que no... Per què s'ha donat aquesta mala fama? Bueno, jo crec que hi ha, com moltes vegades, una certa ignorància d'un mercat que ha evolucionat extremadament. El preu de les plaques fotovoltaiques, com tot el que es fa de forma massiva, ja en el món, en la Unió Europea, en Alemanya, en Noruega, el que tu vas dir en el primer programa, aquí tenim molt de sol i l'aprofitem poc. I en canvi aquests països que tenen molt poc sol l'aprofiten moltíssim. Això ha permès que aquestes tecnologies baixin molt de preu, que siguin molt segures, que ja penguin d'internet, que tots controli per internet. I avui en dia una instal·lació fotovoltaica és molt més econòmica, diré, que comprar-se certs gadgets d'electrònics, tablets, ordinadors o coses que mai les amortitzen, no els generen un benefici econòmic, gaudim un plaer de fer-la servir o una utilitat professional, i això, en canvi, ens genera un gran benefici econòmic, un estalvi econòmic molt important. I a l'hora d'instal·lar-ho és ràpid? Com funciona això? Com totes les coses que s'estandaritzen, és ràpid, fàcil, previsible i econòmicament perfectament quantificable. Avui en dia el seu cost, després si vols parlarem, és assumible
i un pressupost tancat i, en molts casos, financiable. Veureu aquí que hi ha el telèfon de Solar Plus, perquè si hi truqueu, us orientaran, us vindran a visitar i us diran exactament quant temps estaran en fer aquesta instal·lació, que el José Enrique parlava de 48 hores. En un cas, en una vivenda particular. En una vivenda particular, tipus que tingui, que sigui una casa, diguem, unifamiliar, un restaurant, un petit poliesportiu, un lloc que tinguem una teulada que es diu accessible, que no sigui un bloc de pisos de 15 pisos, perquè m'expliqui, una cosa accessible, que ho tinguis bé, que sigui relativament nou, des del moment que la persona diu endavant i que tenim permís de l'Ajuntament, si s'ha de demanar, hi ha llocs que no, en aquest moment és entrar, muntar les plaques, connectar-les, un aparell elèctric que converteix això en corrent útil, no entrarem en detalls, i ja podem gaudir. Això podem tenir 48 hores. Hi haurà casos que serà més ràpid, perquè serà molt senzill, mira, lo bé que lo tenim, hi haurà casos que serà una mica més lent. Però és una instal·lació que al màxim 2-3 dies pot quedar conclosa. Solar Plus 636-850-050, el telèfon al que us podeu adreçar per saber la resposta a aquesta pregunta que us feu: com no malbaratar energia i com fer-ho que sigui més barata. Ens veiem al proper programa. Al proper programa. Moltes gràcies. Anys d'Ajuntaments Democràtics. 40 anys servint les persones dels pobles i ciutats de Catalunya. Associació Catalana de Municipis. El servei del món local.